La Lali i el pessebre encantat. Avui és un dia especial. La Lali ha anat a passejar amb la seva família per la Fira de Santa Llúcia. Estan comprant tot el que cal per fer un pessebre d'allò més bonic. I quantes llums i paradetes que hi ha! I quin fred que fa! Mireu! Està començant a nevar! Passada una estona, tota la família està fent el pessebre. Posen la molsa, fan un riu amb paper de plata, fan neu amb farina i col·loquen totes les figuretes, des del nen Jesús fins al ramat d'ovelles. Quan ja està fet, la Lali juga molta estona. Tanta estona hi juga que s'adorm sobre un trosset de molsa. De cop es desperta, es frega els ulls i mira al seu voltant amb les parpelles encara mig enganxades. Què és aquesta catifa verda tan molsuda? I què faig amb roba de pastoret? I aquest prat de color verd? On sóc? Enmig d'aquell prat de color verd hi pensa una estona, fins que li ve al cap una idea estranya. Esclar, això és que m'he encongit i ara sóc dins el pessebre. No pot ser altra cosa. Mentre s'aixeca i s'espolsa la roba, arriben pel camí uns pastorets. Només en coneix un de pastoret, el rabadà. És famós perquè surt una cançó. Hola, pastorets! Algú de vosaltres és el rabadà? Jo mateix. I a tu no et conec. També deus venir de lluny per veure el nou nascut. Vine amb nosaltres. Diuen que fins i tot han arribat uns reis d'Orient molt exòtics. Uau! Si hi ha reis deu ser bona cosa. Sí que vinc! Contents, marxen tots junts pel camí. Quan arriben a Betlem, davant un estable, molta gent parla i gesticula amb els braços. Alguna cosa ha passat. Ai, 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 quina desgràcia! I què farem ara? Era tot l'or que portàvem, diu un home que porta una corona i una capa vermella. És el rei Melcior, que es lamenta posant-se les mans al cap. Ens han robat l'or! Algú se l'ha emportat! I un patge que va amb ell afegeix. Segur que ha estat el Pare Noel. Sempre estem competint per qui porta millors regals als nens i nenes. Aleshores la Lali avança unes passes i diu: Perdoneu que fiqui el nas on no em demanen, però ja l'heu buscat bé, l'or? La mama sempre em diu que busqui bé abans de dir que algú en té la culpa. L'hem buscat per totes bandes, però tens raó. No és just que acusem el Pare Noel si no ho sabem, amic patge. Millor pensar en solucions. Som molta gent aquí. Si tots ens posem a buscar, tard o d'hora el trobarem. Dit i fet. Només i això, tothom se'n va buscar per la seva banda. La Lali es queda acaronant la vaca que va posar al costat del nen Jesús quan feia el pessebre i pensa en veu alta. I qui pot saber on és l'or? Ara que hi penso, els animals miren molt, escolten molt, però parlen poc. Segur que saben alguna cosa. M'ho dius a mi? Muta mia! Deu haver estat aquesta nit, mentre dormíem. Pregunta a les gallines, que són unes tafaneres i saben moltes coses. Així ja sabem que ha sigut aquesta nit.
Visitar les gallines és una bona idea. Gràcies, senyora Vaca! Sortint de l'establia, es troba amb les gallines picotejant pel terra. Una d'elles ha enganxat un cuc. Hola, gallines! Vosaltres sabeu qui ha robat l'or? Com? Què dius ara? Aquesta nit no érem aquí. Hi havia una festa a l'altre corral. Que com no ho sàpiguen les ovelles, que sempre són al costat del camí. Bona idea! Potser han vist passar algú sospitós, elles. Quiquiriquí! Navarra robar l'or del nen Jesús! Diu el gall saltant i obrint les ales. Caminant pel costat del rierol, que abans era de paper de plata, però que ara és ple d'aigua i peixos de veritat, arriba a la plana on recordava haver posat el ramat d'ovelles. Hola, ovelles! Per casualitat, sabeu qui ha robat l'or del Melcior? Vés a saber! Qualsevol que fos un poc solta. Vés a veure el ruc, que no té res de tonto, i potser ell t'ajudarà. Camina que caminaràs, altre cop cap a... Uix! No recordo on vaig posar el ruc. Prop del riu? No. El vaig canviar de lloc. Crec que era sota el molí. Així, camina que caminaràs fins al peu del molí. Allà, menjant l'herba, està el ruc. Hola, ruc! Perdona que et digui ruc. Ja sé que no ets gens tonto. Et vinc a preguntar si saps qui ha robat l'or del Melcior. No ho sé del cert. Crec que ha estat algú de fora al poble. I al bosc hi has mirat? A l'estany de les granotes sempre hi ha notícies fresques. Gràcies, ruc! Vaig cap allà. Una mica més enllà hi ha l'estany de les granotes. Quan més s'hi apropa la Lali, millor sent el so tan típic d'un estany de nit i ple de vida. S'atura a prop de l'aigua i pregunta: Hola, senyores granotes! Hola, senyors gripaus! Sabeu per casualitat qui ha robat l'or del Melcior? Va ser ahir per la nit. Crec que hi passaven coses rares. Crec que algú va passar amb un cofre misteriós. Però crec que hauries de parlar amb el mussol, que amb els seus grans ulls veu tot el que passa de nit al bosc. Esclar! El mussol! Mai no n'he vist cap. Me'n vaig a buscar-lo. I de cop, la Lali s'atura. Està sola enmig del bosc. És molt fosc i no sap ben bé cap on anar per trobar el mussol. Per primer cop sent una mica de por, però fa el cor fort i segueix caminant. Tot d'una, veu uns ulls enormes que la miren des d'una branca. Ui! Quins ulls més grossos! Tu deus ser el mussol, a que sí? Ho soc, sí. I vas veure alguna cosa estranya ahir la nit? Ho vaig veure tot. Si van passar coses ahir la nit. Un ocell negre va passar volant ben carregat. Qui era? Xxxt! Una garsa, la garsa negra. Fes 5 passes en aquella direcció i mira per sobre del teu cap. Allà la trobaràs amb tot l'or al niu. D'acord, m'hi aproparé sense fer soroll. 1, 2, 3, 4 i 5. Ja hi soc. Jo no veig ningú. Qui ets tu? I què vols? L'or no te'l donaré, és meu. Aleshores sí que l'has robat tu, l'or.
Per què ho has fet? No ho puc evitar. Nosaltres, les garses, quan veiem or, no veiem res més. L'agafem i marxem volant. Però això no està bé. No es poden agafar les coses que no són teves. I encara menys els regals dels nens petits. Ara hauràs de tornar l'or. Això no. Tinc por que em castiguin per haver estat dolenta. Jo aniré amb tu i els explicaré que et vas equivocar i que ara te'n penedeixes. Ja veuràs com et perdonen. D'acord, però ja anirem volant abans no me'n penedeixi. Iupi! Ja anem volant! La Lali agafa l'or de dins el niu i d'un salt puja sobre la garsa negra. Mentre volen, miren el bosc per sota seu. Quin paisatge més bonic! Les plomes negres de la garsa es mouen amb l'aire. La nit és estrellada i la lluna plena il·lumina tota la comarca. Per fi arriben a l'establia on hi troben els tres reis vetllant el nounat. Un altre cop tu! I arribes volant! On eres? He estat a molts llocs i he parlat amb molts animals, però a més he trobat l'or del nen Jesús. Aquí està. Ara, la meva amiga garsa us vol explicar la seva història. I la garsa els explica fil per randa als tres reis el que va passar aquella nit. Com ella passava per allà, com va entrar de puntetes per robar l'or i com va sortir volant cap al bosc. I la resta ja la sabem. Els tres reis l'escoltaven atentament fins que va acabar. Has estat molt sincera, garsa. Rectificar no és gens fàcil. Diuen que és de savis, però jo crec que és de valents. Per compensar-te, et donaré aquesta moneda d'or perquè la guardis al niu. Així mai més hauràs de robar ningú. Yummy, yummy! I tu, demana el que vulguis a la teva carta dels reis. Ja veuràs com també aquest any vindrem a casa teva. Que bé! Oh, però quina son que tinc ara! M'estiraré una estona sobre la palla. La nit ha estat tan llarga i tan emocionant. Però aviat surt el sol. Els ocells es desperten i amb ells tots els altres animals. També la Lali obre un ull. És al seu llit, el de sempre, a la seva habitació. Ha estat tot un somni? No ho creu pas. Doncs encara té una mica de molsa al nas. Repassa tota l'aventura d'aquesta nit i somriu pensant una idea. Que de vegades fem coses que no estan bé, però rectificar és ser valent, perquè tots ens podem equivocar, grans i petits. El que compta és aprendre. I vet aquí una garsa que ha tornat el que ha robat. Aquesta Lali Rondalla s'ha acabat.